una setmana us estava parlant del nou concepte o la nova definició de gran tenidor que ens han colat a una llei del 14 de juliol. Vaig anar a un webinar del Col·legi d'APIs i us vaig intentar explicar aquest nou concepte en què consistia. Doncs bé, ahir vaig estar al webinar del Col·legi d'Administradors i hi ha una diferència important. Segons el Col·legi d'Administradors, un gran tenidor a dia d'avui és una persona que té 5 habitatges a qualsevol part de Catalunya o 10 a fora d'Espanya. I on està aquest canvi de concepte? Doncs que ara només tenint 5 habitatges a Catalunya ja és gran tenidor, però que si en tens 4 fora de zones tensionades i un només a zona tensionada, aquest un s'ha de fer la contenció de rendes com a gran tenidor. I aquí és on difereix del Col·legi d'APIs. Recorda que contenció de rendes com a gran tenidor vol dir que si aquest pis ja l'havia tingut llogat els últims 5 anys, haig d'agafar última renda i índex i posar el preu més baix dels dos. Imagina't com són, que ens treuen la llei el 14 de juliol enmig d'una llei que no té res a veure amb habitatge i que 2 col·legis professionals, amb els seus departaments jurídics corresponents i tots de gran nivell, uns ho interpreten d'una manera i els altres d'una altra. Visca la claredat jurídica. I em direu, a qui dels dos faig cas? Jo, per prudència, faria cas al del Col·legi d'Administradors. 5 habitatges a Catalunya, ja ets gran tenidor, amb totes les conseqüències, inclosa la contenció de rendes.